Aquest és la quarta edició que fem del seminari per aprendre a fer informes de revisió de l'accessibilitat. És una de les formacions que impulsem des de la DGAC per anar donant compliment a la normativa en matèria d'accessibilitat que ens aplica. Les altres edicions, segurament alguns de vosaltres ho sabeu, les feia la Irema Ferrer de l'equip, però bueno, per temes organitzatius, aquest cop hem escollit a l'Afra Pasqual. Ella és mestra de, bueno, professora, perdó, de la Universitat de Lleida, és doctora en informàtica i especialitzada en accessibilitat, bueno, i ha fet cursos, sessions i ha treballat molt en la matèria d'accessibilitat. Per tant, jo crec que us deixem en molt bones mans. Ella us explicarà una mica la dinàmica d'aquest seminari, que són de dues sessions. I el que també volíem, diguem, especificar és que, com a la resta d'edicions, aquest seminari, vull dir, va molt enfocat a això, a saber com fer una mostra d'un web, val? I després com analitzar en profunditat les pàgines d'aquesta mostra. Per tant, a tots els assistents hauríeu de tenir uns mínims coneixements d'accessibilitat, dels principis, del que són les UACA 2.1, val? O sigui que no és un curs inicial de sensibilització a l'accessibilitat, sinó que anem bastant més al gra. Dit això, com que veig que segueix entrant gent, sobretot intenteu posar que aparegui el vostre nom, val? Les preguntes totes pel xat. No sé si l'Afra les podrà resoldre totes, si no ja buscaríem la manera de resoldre aquests dubtes. Hi ha l'Alba Orguer, que ella anirà, diguem, gestionant aquest xat mentre l'Afra us va explicant i es va endinsant en aquest món tan, tan fresc. Doncs ja està, dit això, moltes gràcies a tots per ser-hi i et passo la paraula, Afra. Gràcies. Moltes gràcies, Èlia. Eila. Bon dia a tots. Espero que tots estigueu bé i amb piles carregades per la sessió que faré avui. Com ha dit Eila, és una sessió que l'ha dividit en dos. És a dir, és un curs que està dividit en dues sessions i les sessions estan dividides en temes. Avui farem com si fos el tema 1 i 2 i el proper dia el tema 3. Bueno, us ho començo a explicar les presentacions un moment perquè m'he d'ubicar. Em sembla que ara tots veieu la pantalla, si us plau, digueu-me alguna cosa. Sí. Sí, vale. No veig els comentaris, així que només em veig a mi i la presentació. Però bueno, com us he comentat, faré l'explicació d'un seminari dividit en dues sessions que es titula Com fer els informes de revisió d'accessibilitat web. Aquest és l'índex d'aquesta mini presentació per a que tots ens ubiquem. Com ha comentat la Eila, soc doctora en informàtica especialitzada en accessibilitat web i actualment soc professora del grau de disseny i tecnologies creatives de la UDL. A més, soc membre del grup de recerca GRIO, que GRIO és un grup de recerca que es va crear a la UDL enfatitzant la millora de les interfícies. Llavors, cadascú de nosaltres, els investigadors que formen part d'aquest grup, toquem diferents parts de l'HCI, que es diu la interacció persona-ordinador, i jo estic més adreçada a treballar amb l'accessibilitat i les persones amb discapacitat, com un altre company que també forma part del grup. Estic present a les xarxes socials, si algú vol veure quin és el perfil que tinc, i així podeu entrar a LinkedIn. I si voleu xafardejar més sobre quines són els articles científics que he publicat, també podeu accedir al ResearchGate per això. He estat autora, coautora d'un capítol d'avaluació heurística i de guies d'accessibilitat web, que després també us les mostraré a les presentacions perquè podeu utilitzar-les per algunes de les avaluacions que poguéssiu fer. Bueno, he fet l'explicació inicial, però bueno, ara ja concretizo, no? Aquest curs d'avui són 2 hores en la que tractaré dos temes. El tema 1 i el tema 2, adreçats principalment a conèixer les eines d'avaluació
el procés de revisió i com es prepara un informe d'accessibilitat o un informe de resultats, perdó, que és una mica diferent. I la següent sessió adreçada a preparar, a avaluar cadascun dels aspectes necessaris per poder fer l'avaluació d'accessibilitat. Vale, un moment, que si falla això. Bueno, una altra vegada el mateix, i llavors aquí és l'índex que farem inicialment amb el primer tema. Explicaré més profunditat les eines d'avaluació, però en conjunt com es fa una avaluació, que existeix una metodologia, com són els informes que heu de complementar perquè registrar els errors trobats a les webs i al final com fer una declaració d'accessibilitat que et caldria afegir a la vostra pàgina web per informar a tots els usuaris de quin és el nivell d'accessibilitat del vostre lloc web. Amb el tema 2, el que farem principalment és explicar-vos com es prepara la mostra i un petit exemple d'un informe de revisió d'accessibilitat amb una mostra complementada segons la pàgina web de la Generalitat de Catalunya. El proper dia, el dijous, és un dia que serà més tècnicament, serà més tècnic. Avui farem una explicació una explicació menys tècnica, però el proper dia explicaré punt per punt com s'avaluen o com es poden observar els errors respecte a les pautes WCAG, dels quatre principis, perquè vegueu la manera que, tot i que les pautes WCAG o la manera de com s'avalua sembla super complexe d'entendre, quan t'ho expliquen veus que realment no és tan complicat. Al final d'aquestes dues sessions caldrà que feu una espècie de pràctica que serà fer l'avaluació de la pàgina principal de la Generalitat de Catalunya. I és necessari enviar-ho al correu d'accessibilitatweb@gencat.cat per poder obtenir el certificat del curs. Tindreu a partir de dijous una setmana per fer-ho. Per tant, qualsevol dubte o problema podeu adreçar-vos amb aquest correu o bé preguntar-ho al vostre interlocutor d'accessibilitat que tingueu al vostre departament. Bueno, començo amb el que és el tema 1, com es fa el procés de revisió d'accessibilitat. No repeteixo aquesta transparència perquè és la mateixa. El que faré serà explicar-vos que primer faré una introducció en general amb conceptes molt genèrics però que són necessaris per comprendre la necessitat de que una web sigui accessible, perquè jo crec que falta molt en aquesta direcció, però bueno, és una cosa que de mica en mica la gent és més conscient d'això. Com es realitza una avaluació d'accessibilitat, que existeix una metodologia per fer-ho, les diferents eines d'avaluació de la web, que n'hi ha de diversos tipus i cadascuna d'elles em pot ajudar per fer una avaluació molt concreta d'una o diverses pautes WCAG que cal avaluar, com són els informes de revisió, però avui només els veurem una mica per sobre, i després, finalment, la declaració d'accessibilitat que cal afegir a la web una vegada feta la revisió, més que res perquè els usuaris amb discapacitat que accedeixin a la web sàpiguin amb què s'enfronten, no? Si accedeixen a una web que és completament accessible, cal que s'informin, o bé si tenen alguns problemes en concret amb alguna part molt concreta de la web, també cal que ho sàpiguin. Bueno, en el fons fem aquest curs perquè existeix un problema que no és fàcil resoldre, que és que les persones amb diversitat funcional o discapacitat tenen dificultat per accedir a la web. Existeix en el món un munt de persones que accedeixen a la web. Doncs d'aquestes, una de cada 7 persones tenen algun tipus de discapacitat. Amb el conjunt d'usuaris que existeixen, que accedeixen a la web, és una quantitat molt gran. L'altre dia, en una presentació, vaig fer una regla de 3 i eren uns 700 milions d'usuaris amb discapacitat, considerant que n'hi havia, 4.000 milions d'usuaris a la web, no? Doncs eren 700 els que tenien algun tipus de dificultat per poder accedir a la web amb plenitud de capacitats, no? Aquests usuaris es poden dividir de diferents maneres, però bàsicament és que existeixen els usuaris que tenen problemes amb la visió, ja siguin cecs total, és a dir, que no vegin absolutament res de la web i tinguin que utilitzar navegadors de veu que s'escolte el que hi ha a la pantalla,
usuaris que tenen problemes amb visió però que estan derivats perquè no perceben els colors o tenen problemes per poder visualitzar elements petits, llavors necessiten que la web sigui gran. Persones que tenen discapacitat motriu amb les extremitats superiors i que necessiten o bé navegar amb el teclat o bé utilitzar eines assistencials per poder fer clic a diferents parts de la pantalla. I després persones que, tot i que no estan dins del mateix grup, podrien considerar-se similars perquè les persones amb discapacitat auditiva i discapacitat intel·lectual, ja us ho dic a grosso modo, tenen més problemes a l'hora de comprendre el contingut de la web. A part de que les persones amb discapacitat auditiva tenen el problema de que els vídeos, si no estan correctament subtitulats o amb llenguatge de signes, tampoc els comprendran. Vale? Els usuaris que accedeixen a la web perceben la web de moltes maneres diferents i caldria que fóssiu conscients de que no tothom navega a la web tal com ho feu vosaltres. Hi ha persones que no veuen res, com les persones cegues, que necessiten, com us he comentat abans, el lector de veu, que escolte el que hi ha a la pantalla. Hi ha persones que a l'hora de navegar per la web tenen problemes per llegir llenguatges complexos o que si hi ha molta informació a la web també tenen problemes per poder processar aquesta informació. Si veieu la imatge de l'esquerra, les lletres que hi ha aquí escrites sembla que hi digui Catalunya, però no hi diu. Diu Catalunyana, ara, tens d'oberts. És a dir, pot ser que els hi passi com si fos una persona que accedeixi a una web en anglès quan no té nivell d'anglès. Aquestes persones amb discapacitat cognitiva tenen dificultats per la comprensió general de la web. A part de que, si la web no és accessible per teclat, també hi ha certes persones, com les discapacitats motrius, que tampoc no podran accedir a la web. I per a què és necessari, és a dir, on és el punt d'unió entre que vale, hi ha una persona amb discapacitat que vol accedir a la web o no, i vosaltres, no? És a dir, l'existència d'aquest curs. Més que res perquè hi ha unes normatives que actualment estan aplicant-se a nivell europeu i dins de cadascun dels països de maneres similars. És a dir, l'accessibilitat s'ha entès com a que internet ja forma part d'un dret, d'un servei bàsic, i llavors és un dret fonamental que garantir l'accés de totes les persones a la web. I per això, és a dir, com que no passa, no hi ha una garantia de que les webs siguin accessibles, inclús un estudi fet per WebAIM va indicar que d'un milió de webs que van fer l'anàlisi de les pàgines principals, només hi havia un 7% de pàgines que eren completament accessibles. El 94 o 93% de totes les pàgines avaluades no eren accessibles. Això porta a que els governs, les entitats que velen perquè la web sigui universal, necessiten de normatives per a poder fer una espècie d'obligatorietat per a que les webs siguin accessibles. Al llarg del temps, des de que es va crear la web va crear-se una mica bueno, salvatge, no? Cadascú va fer el que va voler i tal, no? Però a l'any 1999 es van crear la primera versió de les pautes WCAG. Després us explicaré en concret el que són les pautes WCAG, però bàsicament penseu que és una llista de criteris, de llista de punts que cal avaluar dins d'una web, no? Si té color amb bon contrast, si les imatges tenen text alternatiu, etc. No? L'any 1999 es va crear aquesta primera versió i en l'àmbit espanyol, en Espanya, es va crear unes primeres normatives que ja siguin normes UNE o ja siguin reials decrets que intentaven obligar que certes webs, tant de les administracions públiques com de les empreses grans i necessàries com la llum, el transport, l'aigua i així, fossin accessibles, no? Perquè d'aquesta manera s'intentava garantir l'accés, no sol físicament, si una persona amb discapacitat anava amb una entitat pública a fer una reclamació qualsevol, que hi hagués una rampa o un ascensor perquè pogués pujar, en el cas de que anés amb una cadira de rodes, però des del punt de vista de la web també
Més encara ara, que pràcticament el 100% dels tràmits que es fan amb l'administració és online. Per tant, encara amb més motiu, l'accés ha de ser el més universal possible. Al llarg del temps, des de l'any 1999 fins ara, el 2019, ha anat passant diferents versions de les pautes WCAG, és a dir, la manera de com s'han organitzat les pautes de la versió 1 a la 2 ha canviat, però bàsicament són els mateixos principis, però visualitzats de manera que siguin més fàcils d'intentar avaluar-los. I actualment estem dins de la versió WCAG 2.1 amb un borrador de treball de la versió 2.2 i amb una versió 3 que al llarg dels propers anys s'anirà treballant i s'anirà incorporant dins de les avaluacions obligatòries que caldrà fer. Però bueno, això encara arribarà d'aquí un temps. Actualment ens trobem dintre d'una normativa que ve de l'àmbit europeu i, com us he dit, cada país de la Unió Europea està intentant complir a la manera millor que pot, no? Dins d'Espanya s'ha creat l'Observatori d'Accessibilitat Web, que és l'organisme que està promovent aquesta creació omplir informes de revisió d'accessibilitat web, més que res per saber fer una radiografia a nivell d'estat espanyol quin és el nivell d'accessibilitat de les administracions públiques. Aquestes normatives, en molts casos, s'han fet seguint la mateixa organització que tenen les pautes WCAG. En el fons, què és el que vol dir tot això, no? Potser el llenguatge que hi ha a cadascuna d'aquestes normatives és molt complex, perquè intenta abastir un munt de conceptes per poder fer-ho de forma molt estàndard, però el que vol dir, en el fons, és que tots els organismes públics han de complir les pautes WCAG 2.1 a partir d'una data. Nosaltres ja estem a l'any 2021, i se suposa que tindrien que haver-se complit ja l'any passat. O, si més no, haver creat l'informe d'accessibilitat web i enviar-lo a l'Observatori d'Accessibilitat i bueno, llavors fer les accions correctives suficients perquè la web a poc sigui accessible. Fer una web accessible de bones a primeres és molt difícil. Si ja inicialment no has pensat en aquest concepte quan has creat la web, llavors intentar-la arreglar és un procés una mica més costós que no pas haver començat amb aquest tenint en compte l'accessibilitat des d'un bon principi. Per tant, les organitzacions són conscients i és un camí llarg, però de mica en mica, sobre la pica, no?, que diuen. Bé, el que us he comentat sobre les pautes WCAG, en el fons, és una llista de verificació, és a dir, és com si anéssiu, segurament tots de vosaltres heu anat a fer la revisió de la ITV del vostre cotxe, el tècnic està al lloc on fan les avaluacions de les ITVs, si us heu fixat, porta un paperet on va marcant amb tics quan el cotxe passa o no passa allò que està mirant, per exemple, que els cinturons de seguretat tinguin una bona... que s'aguantin bé, que, no sé, que el nivell de diòxid de carbó que surt del tubo d'escape no tingui certs nivells, no? Llavors, va anant marcant a dins de la fulla si passa o no passa aquest concepte. I, bàsicament, aquestes coses que avalue estan sempre relacionades amb la seguretat del cotxe. Vale. Amb les pautes WCAG va ser el mateix. És a dir, hi ha una sèrie de coses que cal avaluar, però perquè sempre estan intentant que sigui el contingut el més divers possible i que hi hagi la manera més diversa d'accedir al contingut. Llavors, igual que l'operari de la ITV, que segurament deu de tenir agrupats les seves llistes, ja sigui part d'elements de seguretat interns del vehicle, elements de seguretat relacionats amb els pneumàtics, elements de seguretat relacionats amb el tubo d'escape o els gasos que emiteix el cotxe. No? Hi ha una sèrie d'agrupacions d'aquests conceptes que avalue el cotxe. En el cas de les WCAG també. Semblen una mica, potser inicialment complexos, perquè dius, operable, perceptible, però tots tenen sentit. Llavors hi ha una agrupació, no? Hi ha conjunts que són quatre conjunts principals, on cadascun d'ells pengen dos o tres pautes, que en conjunt són 13, i de cadascuna de les pautes hi ha
subcriteris o criteris que és el concret que s'ha d'avaluar. És a dir, la imatge té un text alternatiu, formarà part del criteri. I llavors, a la vegada, aquests criteris estan organitzats en nivells. Aquests nivells estan organitzats per facilitat d'accés a la web. A la part de l'esquerra, si us fixeu, hi ha tres rampes possibles, on la primera és el nivell A, és a dir, és un nivell bàsic perquè l'usuari pugui acabar accedint a la web. I, com veieu, hi ha com a puges i baixes, per tant, hi podrà accedir, però no tindrà una bona experiència d'usuari, que és el que ara en el món de la web es busca molt. En el món d'accessibilitat també pot existir. Una bona experiència d'usuari s'aconseguirà quan el nivell sigui triple A. Si us fixeu, a baix de tot, on el dibuixet on estan les tres As, és una rampa que, a més, té un botó i puja automàtica. És a dir, és com si fos la rampa que hi ha als aeroports, no? L'usuari amb discapacitat que va amb cadira de rodes pujaria la rampa i pujaria sense tenir que fer cap esforç. Això, traslladat amb el món web, seria com... Perdó. Com si l'usuari accedís a la web i una persona amb discapacitat auditiva tingués que llegir subtítols amb el cas del nivell A. En canvi, si el vídeo tingués una persona que fa lo dels signes, el llenguatge de signes, la manera de com percebria la informació l'usuari amb discapacitat auditiva seria una qualitat enorme, molt diferent a tenir-la que llegi ell. I en aquest cas parlaríem de que seria un compliment d'una pauta de nivell 3. Aquesta diferència està perquè les persones amb discapacitat auditiva tenen més dificultats de comprensió de text escrit que no pas quan els hi parlen amb ells mateixos amb el seu mateix llenguatge, no? Llavors, la dificultat de comprensió un text subtitulat escrit és molt més elevada, és a dir, té que fer unes quantes curves més per poder arribar a realment aconseguir el contingut que no pas si hi ha una persona amb llenguatge de signes que li està parlant directament, ja no té que fer processat de comprensió, no? Sinó que la informació li arriba bé a l'hora d'entendre el que hi diu al vídeo, llavors la seva experiència guanya un munt. Les pautes UAK, com us he comentat, estan organitzades en quatre principis, que són, tenint un nom així, però que és molt, molt així, no? És a dir, perceptible, que pots percebre la informació, que si hi ha una imatge no et passi desapercebuda, sinó que hi hagi una explicació de lo que hi ha en aquesta imatge, que hi hagi un contingut multimèdia i que realment sàpiguis que hi és i quin és el contingut, és a dir, que pugui haver una transcripció del vídeo o subtitulat o així, que sigui distinguible respecte a altres elements. En el cas del principi d'operable, que te permeti fer una navegació a través del teclat i que l'usuari tingui suficient temps per poder interactuar amb el contingut de la web, que hi hagi una bona navegació de tots els conceptes que navegui l'usuari per la web. En el cas del principi comprensible, està molt adreçat a la comprensió del text, és a dir, que sigui llegible, que sigui fàcil d'entendre, i després relacionat amb possibles errors que apareguin a l'hora que l'usuari introdueixi informació als formularis i que sigui previsible el que et demani al formulari. I, finalment, el principi de robust és l'últim principi de tots i el que menys criteris i pautes té, perquè l'únic que vol és que sigui perceptible per qualsevol element. És a dir, que si un usuari accedeix amb el lector de veu, la comprensió que tingui sigui molt similar a si un usuari accedeix amb un navegador sense lector de veu o amb un mòbil o amb una tablet, perquè no sé si us ha passat en algunes webs que voleu omplir un formulari i sabeu que amb el mòbil no podeu perquè no està preparada, és a dir, no és suficient robusta aquesta web perquè un usuari accedeixi amb el mòbil. Llavors, has d'accedir amb el PC perquè el dissenyador no ha pensat de que podria ser que hi hagi usuaris que estan puguent accedir a través del mòbil. Les pautes WCAG són extenses,
perquè intenten cobrir totes les necessitats de qualsevol tipus de discapacitat. Aquí us he mostrat una imatge esquemàtica de quines són. Com us he comentat, les pautes WCAG estan vives. Va néixer l'any 1991 amb la versió 1, després el 2008 la versió 2 i l'any 2018 la versió 2.1. És a dir, tarda molt temps a passar de versió a versió perquè necessita un posar-se d'acord moltes parts. No és sol els usuaris que demanden com volen la informació, sinó també les eines, com es diuen, els navegadors web tenen que tenir les suficients capacitats per a poder oferir la informació tal i com demanden els usuaris, i els creadors de contingut, els dissenyadors web, han de tenir les eines suficients per poder crear aquest contingut de forma que sigui el més accessible possible per a aquestes persones, no? Llavors, de la versió 2.0 a la 1 s'han incorporat una sèrie de criteris que estan adreçats més a la comprensibilitat, no? Perquè inicialment les pautes WCAG, quan es van crear, estaven molt adreçades a les persones amb discapacitat visual, però a poc s'ha anat veient que intentar treballar a certs aspectes amb discapacitats cognitives o auditives o motrius, doncs, amplia aquest espectre d'accessibilitat de la web. Vale. Bueno, amb tota aquesta primera iniciació o primera explicació de l'accessibilitat web, potser molts de vosaltres sabeu ja com fer l'avaluació de la web, potser molts de vosaltres n'heu fet alguna vegada, o potser no, és la primera vegada que feu un curs similar en aquest i no teniu ni idea de com començar, no? Però tranquils, és a dir, ja fa molt temps que s'està treballant amb accessibilitat, amb intentar que les webs siguin accessibles, llavors hi ha una sèrie de recursos que són bastant rigorosos a l'hora de fer l'avaluació, no? Un d'ells és la metodologia, és a dir, un procés d'avaluació metodològic en el que no et deixes cap part de poder avaluar. I llavors jo us explicaré una mica això, com s'omplen els informes de revisió d'accessibilitat i què cal mirar, no? Perquè lo important és que sapiguer, donada una web, què és el que he de mirar per saber on està el problema d'accessibilitat, no? Bueno, res, el punt de la metodologia. La metodologia existeix des de l'any, crec que l'any 2014, és a dir, quan passen coses amb accessibilitat, prèviament ha passat molt temps en el que hi ha hagut molta gent que ha estat treballant amb això. Prèviament a l'any 2014, quan tenies que fer una avaluació d'accessibilitat, bueno, feies el que podies, agafaves les webs que et semblaven dins del lloc web, agafaves les pàgines que et semblaven, feies l'avaluació com podies i feies un informe de lo que et semblava que era més important de comunicar, no? Actualment, gràcies a aquesta metodologia, hi ha una sèrie de passos que, si se segueixen, aconsegueixes no oblidar-te cap de les parts que cal avaluar, no? I ara us intentaré explicar cadascun d'aquests passos. Quan diu definir l'àmbit d'avaluació, el que vol dir és què és el que cal avaluar, no? Si jo sóc la persona responsable de la web de GenCat, en el meu cas, la web que tinc que avaluar és la web de GenCat. Si sóc la persona responsable de la xarxa de ferrocarrils catalans tindré que avaluar la meva web, que sol forma part del domini de... No recordo quin és el domini d'aquesta web, però és a dir, cal únicament avaluar la web meua amb el domini meu. És a dir, si hi ha parts de la web que surten fora de la web, aquestes parts ja no formen part de la meva web. Per tant, l'àmbit d'avaluació el tanco a dins de totes les pàgines web que tenen la meva URL. També cal definir quin és el nivell que s'aplica, no? Quines són les normatives que cal fer. Depèn de quin país, aquestes normatives podrien ser diferents, tot i que no, perquè en general són molt similars. I per complir la normativa, ja que tots formeu part d'administració pública, cal que feu l'avaluació de les pautes WCAG 2.1, que és la normativa que us he comentat abans que cal complir. A la vegada, cal definir amb quins elements es pot accedir a la web perquè puguis tenir un accés total al contingut. A lo millor,
La web cal avaluar-la amb dos sistemes operatius diferents, ja sigui Mac i Windows, que és els més habituals, tret de Linux, però bueno, els usuaris que accedeixen a Linux no són, són persones amb un perfil més tècnic. I després també cal definir quins són els navegadors amb els que es pot accedir de forma millor a la web. A lo millor, ara no passa tant, però abans sí que passava, tu feies la web amb una tecnologia i sabies segur que accedeies amb l'Explorer i podies tenir una navegació superbona i no tenies cap pèrdua de contingut. En canvi, a lo millor amb el Firefox tenies dificultats d'accedir amb algun element, no? Llavors, també, a l'hora de definir l'àmbit de l'avaluació, també cal explicar de quina manera se farà aquesta avaluació. Quan te plantegen fer una avaluació d'accessibilitat, potser no us passa a vosaltres perquè sou coneixedors absoluts de com és la vostra web, però si fos a mi que m'encarreguessin fer l'avaluació d'una web, qualsevol que fos dels vostres departaments, tindria que conèixer-la, no? Tindria que, bueno, bàsicament és el que vaig fer quan vaig estar preparant la informació d'aquest curs, vaig preparar una mostra que us ensenyaré després sobre la pàgina principal de la Generalitat. Per preparar-la vaig tenir que fer un test, és a dir, vaig tenir que accedir a diferents llocs de la web per observar com era, és a dir, vaig tenir que primer més o menys donar-me una idea de com era la web, no? De quins apartats tenia, de que hi havia un menú superior i que després podia accedir de forma interna amb enllaços interns al contingut quan accedia a una pàgina, que hi havia pàgines amb text i amb imatges, hi havia pàgines que eren formularis. De multimèdia pràcticament no n'hi ha dins de la web de la Generalitat, però a lo millor hi ha alguna web que pertany a algun museu que sí que hi ha més contingut multimèdia. Això depèn de l'objectiu de la web que es vol transmetre. I a més a més, una vegada donat la idea de com és aquesta web, he de saber quines són les funcionalitats bàsiques que ofereix. Si és compra d'entrades perquè forma part d'un museu, si és seu electrònica perquè és la web de la Generalitat o qualsevol altra que sigui necessari fer tràmits online, etc. A banda de tot això, de fer-me una idea de com és la meva web, he d'identificar els diferents continguts que hi ha. És a dir, segurament totes tenen una pàgina principal, evidentment, però dintre hi ha una sèrie de particularitats que no seran les mateixes particularitats a la web d'agricultura, a la web de la Generalitat Mare, no? la web de gencat.cat. I a més, cadascuna d'elles segurament té plantilles diferents. És a dir, la Generalitat de Catalunya ha identificat fins a tres plantilles diferents. Què són les plantilles? Les plantilles són un contingut que té la mateixa capçalera al mateix peu i és molt similar. L'únic que passa que la part central és el que canvia. I a part de saber quantes pàgines hi ha, com estan organitzades i així, cal que sàpiga si existeixen webs, pàgines amb algun tipus de tecnologia especial. Segurament els formularis, molt d'ells es validen utilitzant tecnologia JavaScript. I poques hi ha, però pot ser que hi existeixin algunes planes que tinguin tecnologia Flash, no? Bueno, he de ser coneixedor bé de com és la meva web per tenir una idea. És a dir, he de tenir un mapa de com és aquesta web i quines són les pàgines que estan penjant d'aquesta pàgina principal, no? Quan he de fer una avaluació d'accessibilitat, jo tinc un conjunt de N pàgines, no? He ficat que en conjunt una web podria tenir fins a 100 pàgines. N'hi ha que tenen moltes més, n'hi ha que en tenen moltes menys. Però aquestes pàgines estan agrupades de certes maneres que són, en el fons, com si fossin fossin com a conjunts, no? de pàgines, i en el fons són plantilles o són continguts molt similars entre elles que no cal fer una avaluació general de totes i cadascuna de les pàgines, sinó que pots fer una mostra representativa, és a dir, pots agafar les pàgines més representatives del lloc web, ja ho veureu que hi ha una sèrie de criteris per triar quines són les pàgines aquestes que són més essencials, i llavors tu sol agafes aquestes. Per exemple, en aquesta
exemple d'un conjunt gran on es mostra totes les pàgines d'un lloc web, jo només he agafat la mostra en la que m'exemplaritza la part de la web que jo vull avaluar, que en el fons es pot extrapolar a tota la web. No? I només cal que avalua aquesta mostra. Del conjunt de 100 pàgines m'he quedat sola amb 15. Per tant, la quantitat de temps que he d'invertir per fer aquesta avaluació es redueix molt i en el fons puc acabar obtenint un nivell d'accessibilitat extrapolable de les 10-15 pàgines avaluades, extrapolables al tot el lloc web. Llavors, quan has fet l'avaluació d'aquestes poques pàgines, tens un nivell d'accessibilitat que no t'equivoques massa de com és el nivell d'accessibilitat real de les webs. I quan avaluo, perquè en aquest punt el que estic fent és avaluar punt per punt totes i cadascuna de les webs respecte a les pautes WCAG. Les pautes WCAG n'hi ha unes... hi ha unes 70, però realment només se n'avalua unes 50. Cal que per cadascuna de les pàgines avaluar les 50, no? És un procés molt farragós, però amb aquest informe que mostra l'Observatori d'Accessibilitat Web intenta ser menys farragós, no? Si aquest informe és un informe que es pot descarregar, espereu que us ho faig visible. La web de l'Observatori d'Accessibilitat disposa de molta informació, no? I entre aquestes coses té l'informe d'accessibilitat, no? De revisió d'accessibilitat. Existeixen dos formats, bueno, n'hi ha tres, però jo aquest el JSON no l'he fet anar mai. Existeixen dos formats, l'ODS, que és amb OpenOffice, i l'Excel, no? Si voleu, us passo aquest... No, espera un moment. Ai, no, no sé com fer-ho. No sé com passar-vos això. Aquí, vale. Us passo la URL. Tota aquesta informació la teniu descarregable des del driver que està disponible amb aquesta URL. Us la torno a copiar per si acaso. La presentació d'avui i la del dijous la podreu descarregar de... Espera, a veure... és la URL on estan emmagatzemats la presentació d'avui i hi ha diferents coses. Bé, en el cas de l'informe d'accessibilitat... un moment, que ara tinc... Sí, ara estem veient la primera presentació. Quina? La de l'índex del curs, on explicaves que cal presentar la pràctica i això. Ahí va, pues Ara sí. Disculpa, i gràcies, Alba. Sí. L'Observatori d'Accessibilitat Web té un munt d'informació, un munt, i entre aquestes coses que té és els informes. Aquests informes estan en dos formats i és la manera de com heu d'omplir vosaltres la informació. I és el que us explicaré avui. Si me'n descarrego un, tant si és ODS com si és l'Excel, és el mateix, tot i que es recomana que sigui ODS perquè és el que més acostumen a actualitzar i així. A més m'he trobat amb l'Excel que pot haver problemes no desitjables a l'hora d'incloure informació. Per tant, jo us convido a que feu anar l'ODS. Després us explicaré més en què consisteix cadascun d'aquests informes, perquè aniré visualitzant, no, cadascun no, l'informe aniré visualitzant cadascuna de les pestanyes que conté perquè tingueu manera o coneixeu la manera de com es fa l'avaluació. Vale. I finalment... només això, no? que en el pas 5, que és complimentar un informe d'accessibilitat, existeixen alguns models diferents, però en el cas de l'Observatori d'Accessibilitat ja dona aquests informes que calen complimentar. Vale. Molt bé. Tinc una metodologia que m'explica quines són les webs que tinc que avaluar. No m'explica massa com ho he de fer. Hi havia un punt, el punt 4, que diu he d'auditar les webs, però no sé com, perquè això és un procés llarg. I al final el resultat de tot això és un informe que he de complimentar basant-me en si
passa o no passa alguns d'aquests criteris, però jo com ho faig, no tot això? Existeixen una sèrie d'eines que t'ajuden a fer-ho. Si jo ho tingués que fer des de zero, és a dir, no sé, mirant el codi a lo bruto, és a dir, tot el codi que hi ha a una web, intentar averiguar si compleix o no certes característiques d'accessibilitat, la veritat és que seria un procés bueno, inqüestionable en quantitat de temps, no? És impossible de fer. Però existeixen aquestes eines que us he dit, automàtiques i manuals, que la combinació de les dues me permet tenir aquesta radiografia del nivell d'accessibilitat que tinc a la web i que al final es queda manifestat a l'hora de complementar els resultats amb l'informe d'accessibilitat. ¿Vale? Tant les eines automàtiques com les manuals m'ajuden. No? Una eina automàtica, a qui li pot sonar més l'avaluació d'accessibilitat, seria, com abans, era molt famosa l'eina TAU, que el que fa és, tu passes una web, una URL, a aquesta avaluació i te fa una avaluació de la web, no? Espereu que... Bueno, ho fa la teoria, no? És una manera molt ràpida de tenir un nivell, de saber el nivell d'accessibilitat d'una web. Es pot fer de forma exhaustiva en un lloc web o en una pàgina en concret. És bastant ràpida de fer perquè tu envies una URL i te dona el resultat aquest servei, el servei que te fa l'avaluació, però la informació que et dona a vegades és complexa de comprendre per saber què és el que està dient, per poder tenir idea de quin és el nivell real d'accessibilitat, perquè en alguns casos es dona el que es diu falsos positius. Et diu que no hi ha un problema on realment quan tu fas una avaluació de forma manual sí que hi ha problema, no? Bueno, i llavors el resultat de l'avaluació que et dona és incomplet. Necessites complementar sempre de fer una avaluació manual. El que passa, què és el que passa? Quan fas una avaluació manual és un procés molt llarg que necessites tenir uns coneixements previs que aconseguireu amb aquest curs i que al tenir que fer aquest procés d'un rato, no? Un rato, una hora, dues hores, tres hores per fer aquesta avaluació, és un procés que no es fa tan sovint com amb una avaluació automàtica i que, bueno, almenys una vegada a l'any cal fer, és a dir, vosaltres esteu adreçats a fer una avaluació d'accessibilitat de la vostra web manual perquè almenys una vegada a l'any caldrà fer aquest informe per més o menys anar veient d'any rere any si el resultat del nivell d'accessibilitat de la web va augmentant. És a dir, si l'any passat, si vau fer l'informe, teníeu un nivell, bueno, doncs que hi havia coses que calia arreglar, heu fet tots aquests canvis a la web i ara, de cara a setembre, torneu a fer l'avaluació i torneu a fer una avaluació i veieu que hi ha menys problemes, això vol dir que hi ha hagut una millora. Per tant, és bo anar de mica en mica comprenent com s'implementa l'accessibilitat a la web i intentar implementar-la i minimitzar els errors d'accessibilitat. Més que res per guanyar en qualitat, perquè l'accessibilitat, abans se m'ha oblidat de comentar, no és sol adreçada a les persones amb discapacitats visuals, discapacitats, sinó que realment quan incorpores complements o informació relacionada amb l'accessibilitat, el que estàs fent és fer més visible la teua web a internet. No sé si sabeu que l'usuari amb discapacitat visual més famós de la web és Google. És a dir, si tu no etiquetes una imatge amb un text alternatiu, Google, a part de que les persones amb discapacitat visual no la veuran, Google tampoc. Per tant, quan faci una indexació de les imatges de la teua web, no la podrà fer. I quan hi hagi un usuari que faci una cerca a través de Google i busque una imatge, a lo millor la teua web tenen les millors imatges del món, però com que no hi ha un text que les descrigui, aquestes imatges no les sabrà trobar Google, no? I ara m'he anat una mica de lo que és el tema, però que implementar l'accessibilitat en el fons millore per a totes les bandes. Llavors he dividit les eines que hi ha per fer l'avaluació d'accessibilitat de dos tipus, i és el que explicaré a partir en aquesta part de la presentació. Les eines automàtiques,
que te fan una avaluació de en general les pautes WCAG i les eines semiautomàtiques que t'ajuden a visualitzar parts d'aquesta web i que realment estan vinculats directament amb un criteri de pautes WCAG. Bueno. El servei de diagnòstic de línia de l'Observatori d'Accessibilitat té una eina que es diu el rastreador de l'Observatori d'Accessibilitat Web. Aquesta eina el que fa és oferir un informe, que jo us vaig a compartir un informe tipus que fa. Crec que cal que haguéssiu tingut que estar loguejats o alguna cosa així. Qualsevol informació respecte a això li feu al vostre interlocutor d'accessibilitat, però un moment, però en el fons rebreu algo similar amb això. Un moment, que amb tantes pantalles ara no m'he de trobar. Molt bé. A veure, aquí. L'informe que podeu rebre és un informe similar a aquest. ¿Vale? És un informe que a mi, la veritat, em costa comprendre. Les eines d'avaluació automàtica, bueno, te diu coses, però després tu com a coneixedor de l'accessibilitat, de com són les tècniques, com se sap bé el nivell d'accessibilitat d'una web, has de traduir una mica per poder tenir una comprensió. No? Aquest informe és com a molt automàtic, és a dir, quan existeix un informe automàtic, el que passa realment és que hi ha com ho diria? Es fa una avaluació de tot el codi en profunditat, no? Llavors, és com a molt... Mira, aquí tens els problemes que t'he trobat des del punt de vista... hi ha una altra eina... Ara les eines que us explicaré, ja les comparteixo directament amb el navegador, són plugins que s'incorporen a dins del navegador. Jo en tinc uns quants perquè, la veritat, me va molt bé de cara a poder fer una avaluació del... Un moment, que és que em perdo. De cara a poder fer l'avaluació dels llocs webs, els plugins aquests me serveixen bastant. No? Si jo, per exemple, me'n vaig a la web de la Generalitat, jo tinc aquí... Això ho veieu? Veieu la llista? Veieu el navegador que sí. Tinc? Sí? Sí, sí. Els plugins. Vale. Jo en tinc un munt, tots estan relacionats amb l'accessibilitat, perquè quan en trobo un, doncs me l'instal·lo i el provo. Llavors, existeixen uns que són automàtics, com aquest de Site Improve. Aquesta eina me fa una avaluació i me diu quines són les pautes WCAG en les que hi ha problemes. No? Si us fixeu aquí, em indicarà quina és la pauta, la 1.1.1, és a dir, que no hi ha imatges que no tenen text alternatiu i aquí m'indicarà quines són on passen. No? Hi ha eines que me permeten fer una ubicació d'on succeeixen aquests errors i n'hi ha que són informatives. No? Per exemple, en el cas aquest dels colors, vale, mireu, heu vist com això se m'ha ficat parpadejant, vol dir que el problema està aquí. No? Però no sol aquesta, hi ha una altra eina que es diu Wave. Aquesta de Site Improve és una eina que me dona una informació més que res per pauta per pauta. En el cas de Wave necessita un temps d'aprenentatge per poder conèixer aquestes icones, però és una manera d'avaluar bastant visual. No? Te dona, per exemple, a veure, te dona això... te marque dins de la web on ocorreixen aquests errors. No? Per exemple, aquesta eina de Wave, jo la feina per poder fer lo del contrast del color, no? Perquè a més m'indica en quin punt passa. No? Llavors, puc anar a la part aquesta de contrast de color i si us fixeu, espereu, és aquí,
Veieu, és aquest botó de la lupa. Jo puc anar canviant on en aquesta part d'aquí baix em diu que no es, encara no compleix el nivell de contrast adequat, però si me'n vaig, si me'n vaig a un altre, és a dir, faig una modificació dels colors, aconsegueixo que em passi. No? Això us ho explicaré en més detall el proper dia, però per a que vegueu la utilitat d'aquestes eines. No? N'hi ha una altra que es diu Axe, que aquesta el que m'ajuda... Un moment, que recarrego la web. Ara no sé si ho veieu, si us plau, Alba, dis-me si veieu sí. La part inferior. Vale. Sí. Això és l'eina de... com es diu? De visualització de codi. Ver código fuente de la pàgina, quan faig això... No, perdó, quan faig inspeccionar, em surt aquesta part inferior en la que hi ha tot el codi que compleix, que hi ha dintre d'aquesta pàgina. Hi ha una eina que es diu Access DevTools, que jo no estic loguejada, però és molt útil perquè m'apareix informació molt similar amb la de Site Improve i la de Access, i la de Wave, però des d'un altre punt de vista. Per exemple, aquí me diu los encabezados no deben estar vacíos i n'hi ha una. Si me'n vaig a la part de baix, el que faig amb el, stop, amb el highlight me'l marque i llavors inclús puc anar a dintre de l'inspec i puc veure què és el que ha passat. No? Bueno, hi ha un encapçalament H2 que està buit i com que m'ho ha detectat des del punt de vista automàtic, ja me diu en quin punt ocorreix. Això també ho mirarem en més profunditat el pròxim dia perquè l'eina Axe és bastant bé. Bueno, i després encara n'hi ha una altra que es diu ARC Toolkit, que també fa una cosa molt similar quan fas el run test. Te diu quins són els elements que hi ha, no? Quantes imatges, imatges background, rich media seria vídeos i així, els headings, els títols, els landmarks, les parts, les dreceres de la pàgina, etc. Bueno, totes aquestes eines també m'ajuden a tenir una idea de com és el contingut de la pàgina, d'acord? ¿Vale? Però cap d'elles és la bona. És a dir, tinc que anar fent una exploració i almenys de dos per anar visualitzant quins són els problemes reals que hi ha. Quan em surti un error, sabré segur que aquest error el puc traslladar a l'informe, perquè com que ho ha fet des del punt de vista de programari, ja heu vist abans el títol H2, no hi havia text, no em cal jo verificar-ho. Ja m'ho ha dit l'eina, perquè com que ho ha pogut comprovar de forma automàtica, ja m'ho ha pogut dir. Vale. Després hi ha una sèrie d'eines o subeines que són plugins que m'ajuden a moltes coses que puc fer a la web. N'hi ha una d'elles que és l'estrella i si us fixeu, jo la tinc com a primera, la Web Developer Toolbar, que me permet fer moltes cosetes que me permet després avaluar les pautes WCAG. Principalment, jo la feina molt per saber el Outline Images Without Alt Attributes, és a dir, me verifique quines són les imatges que no tenen un atribut alt, és a dir, les imatges han de tenir alt o buit o amb text, però l'han de tenir. Si hi ha imatges que no tenen un text alternatiu, l'atribut alt, donaré un problema de codi. No tinc el codi ben format i, per tant, és un problema. No? En canvi, jo puc visualitzar quin és el text alternatiu de les imatges. Si us fixeu, bueno, molt guai, aquí hi ha una imatge amb un text alternatiu buit i bueno, vale, és un text que explica alguna cosa. Aquestes són imatges que estan també al text alternatiu buit, però són correctes perquè són imatges decoratives. Aquestes imatges que són funcionals m'està dient realment quan les cliqueu, ara ho veieu una mica malament perquè estan totes molt, molt juntes, però m'indica què és el que hi ha a cadascuna d'elles. Me dona bona informació sobre el que fa quan clico els enllaços aquests. No? És a dir, amb l'eina aquesta del Web Developer Toolbar me dona aquesta informació respecte a les imatges. Moltes altres, però bueno, jo no les faig anar quasi bé mai. Amb el cas de la informació també m'ajuda molt per saber
les taules, no? Sapigué, en aquest cas de la web de la Generalitat no n'hi ha, però me dona informació sobre, quan trobo una taula, quina és la informació adreçada a dins d'aquesta taula, quin és el caption, si hi ha la informació de columnes, etc. Inclús me diu, pues, si jo vull saber si hi ha JavaScript, podria clicar, pues em diu en quin punt està, etc. No? Una altra cosa que fa Anna de la Web Developer Toolbar és lo linearitzar page, no? Que el que em fa és el que jo, el que el desenvolupador ha fet des del punt de vista de codi CSS, pues m'ho fica com un, en una llista, perquè això em permet saber com se llegirà la web, no? I altres coses que també us explicaré el pròxim dia. Altres eines que formen part d'aquestes petites eines de la, dels plugins, n'hi ha una que també va molt bé, que és el Heading Maps, que m'indica quin és l'índex del, lloc web. ¿Vale? I heu de pensar que les webs són com si fossin un document. Llavors, si no hi ha un índex, si no hi ha un, títol 1, títol 2, títol 3, les persones que accedeixen amb discapacitat tindran més problemes per poder trobar el contingut. Llavors, aquesta eina me dona clarament quin és l'índex de la web. Una altra eina, tot això... Espereu que us la torno a compartir. És a dir, és que si no tinc que anar compartint i descompartint la presentació. Però tota aquesta informació la teniu present a les transparències. ¿Vale? El Heading Maps, el eines de color, n'hi ha moltes per poder-ho fer. Si a cas, per poder anar ràpid, avanço una mica aquesta part. Ja us dic, com que teniu la presentació penjada al Drive, us podeu descarregar i accedir als enllaços i anireu directament a la descàrrega dels plugins. Una altra eina que ajuda molt és per saber el nivell de compliment de codi. És l'eina d'avaluació del codi d'HTML de W3C. Això és a dir, ara no em vull estendre en aquesta part perquè la part crec que més important serà la part de com fer la mostra i si teniu preguntes finals, però com avaluar cadascuna de les pautes UAK, com que ho faré el dijous, utilitzaré aquestes eines, no? I avui només era que les conegueu. Vale. Mira, aquesta us l'ensenyo perquè a mi, la veritat, va ser un descobriment. El Total HI me dona una informació bastant bona de com és la web, no? Ja veieu que totes elles no són l'única. Tinc que anar picant informació de diferents llocs per poder obtenir una imatge real de com és el nivell d'accessibilitat de la meva web. Aquest plugin no és un plugin, és un bookmark que jo m'instal·lo al meu navegador i no ha passat res. És a dir, me l'he posat aquí a la barra d'eines i no ha passat res. Sí que ha passat. A la part superinferior veig unes ulleres que quan clico me mostra el que jo he vist potser abans amb el codi font de la part inferior amb l'inspector d'inspecció de codi i aquest plugin m'ho cola a dins de la pàgina, no? Llavors m'etiqueta quins són els encapçalaments, m'etiqueta, me fa visible els punts en els que hi ha problemes de contrast. Si us fixeu, a la part aquesta superior hi ha alguns problemes de contrast. En canvi, en altres parts de la web no ocorreix. Me diu quines són els links, els links de text, que a la web de la Generalitat no n'hi ha cap. Em diu la informació que està depenent dels labels, que en aquest cas passa a la part inferior. Em etiqueta com el Web Developer Toolbar me diu quines són els textos alternatius de les imatges, però aquí m'ho diu d'una altra manera. I també informació respecte als landmarks, és a dir, els accessos directes que hi ha dintre de la web. Vale, aquesta, la veritat, és que és una de les últimes eines de plugins que he descobert que són bastant útils, perquè moltes vegades aquestes eines te donen una informació que, com no l'entenc, és molt complexa i l'has d'entendre bé per poder saber com t'estan oferint la informació. Vale, llavors, la part aquesta del total tal, el text spacing és molt similar al bookmark anterior, que jo quan clico
me fa el text una mica més gran, perquè això directament està relacionat amb una pauta WCAG 2.1 molt concreta. Per això, ja us ho dic, ho avaluem el pròxim dia. També us he ensenyat l'eina de visualització del codi, que a les persones que tenen un coneixement més tècnic de la codificació HTML potser els hi serà útil, si no, bueno, és un llenguatge de programació que potser és més complex de comprendre, no? Però és molt útil perquè quan una eina te diu on passa un problema, tu vas al codi i veus que realment està passant, no? Llavors, si tens un coneixement tècnic, pots anar al CMS o bé on sigui que tinguis la web, editar la codificació, afegir el que falte i ja no compleixes un error d'accessibilitat. A banda de fer l'avaluació de les pautes WCAG, també és necessari fer un document PDF per poder saber si és o no és accessible, no? Els documents PDFs es comporten en el fons com una pàgina HTML i han de seguir una sèrie de característiques, és a dir, han de tenir aquest índex que us he comentat abans que tenen que tenir les pàgines web, com qualsevol llibre, que hi ha un índex, els documents PDF també tindrien que tenir un índex, també tenen que tenir els enllaços posats d'una sèrie de maneres, també tenen que tenir les imatges etiquetades, etc. No? Hi ha una eina que és l'Adobe Acrobat Pro, que el que et fa és una avaluació automàtica del document PDF, però és de pagament. En canvi, hi ha unes eines online, que no les entraré a visualitzar ara, sinó que teniu aquí els enllaços, i que te dona una idea de com és aquest document que estàs intentant descarregar de la pàgina web. Un moment, que tinc un problema de so. Ara torno, eh? Un moment. Bé, disculpeu. Bueno, això, el PDF. Però si sou els creadors dels documents PDF de la vostra web, en vez d'acabar al final tenint que avaluar un document PDF que no és accessible, jo us proposo que ja el feu accessible. És a dir, segurament el document PDF, o bé fas anar l'eina de creació de formularis de l'Adobe Pro, o bé, bàsicament, molts dels documents PDF estan fets en Word i després passats a PDF. Llavors, jo us proposo intentar, és com el metge, no? No arribis a ficar-te malalt i tenir que curar-te amb medicaments, sinó intenta fer prevenció. I jo us dic que abans de penjar un document al vostre lloc web, si us plau, feu una prevenció, feu una avaluació de l'accessibilitat del lloc web. A l'any 2010, crec, així vam crear a dintre del grup de recerca, juntament amb la Universitat de Barcelona, unes guies de contingut digital accessible on explica com es fa un document accessible. Però actualment l'eina de Word ja disposa d'una opció que te permet fer una avaluació d'un document abans de crear-lo. Per exemple, dins de la web, perdó, dins del Microsoft PowerPoint, per exemple, passe. És a dir, jo puc anar a eines, comprovar l'accessibilitat, és molt similar a Word, i ja me diu quin és o no... No sé si ho heu vist, això, perquè... No sé si ho heu vist. Jo puc accedir al document PowerPoint i puc fer una comprovació d'accessibilitat. Veieu que m'apareix a la part de l'esquerra quina és el nivell d'accessibilitat del meu contingut. Evidentment, jo no en tinc cap perquè me l'he estat revisant de que no tingués problemes d'accessibilitat. Però quan crees un document pots fer això, ho pots subsanar, ho pots arreglar i d'aquesta manera, quan crees el document PDF i el penges a la web, quasi bé segur que no complirà, no tindrà problemes d'accessibilitat. Vale. A part de totes aquestes eines que us he dit dels plugins o de les eines de l'Observatori d'Accessibilitat Web del Rastreator, quan fas una avaluació d'accessibilitat no sol depens d'això, sinó que
en molts casos fas anar coses bàsiques que tens a l'ordinador, no? Un d'ells és la navegació per teclat, és a dir, si tu ja no pots navegar per tots els continguts de la web amb el teclat és que tens problemes d'accessibilitat. I després, a més, en casos més especialitzats, jo faig anar el lector de veu. El lector de veu és el sistema que utilitzen les persones amb discapacitat visual per navegar per la web. No entraré a explicar-vos en concret de què va cadascun d'ells, però si teniu ganes i temps, us he ficat un enllaç amb un vídeo d'un usuari amb discapacitat visual que crec que navega amb Narrator de Windows i amb VoiceOver sobre una web. I és molt curiós veure com aquest usuari utilitza l'ordinador. Si tu fas una avaluació d'accessibilitat, has fet anar els plugins i tal, però quan acabes de fer l'avaluació fas una comprovació amb el lector de pantalla, et dona una riquesa més gran de quin és el nivell d'accessibilitat que ocorreix que té la pàgina web. Vale, ara ja vaig a intentar explicar-vos en què consisteix l'informe de revisió d'accessibilitat. Si el clico... Bueno, si el descarregueu... A veure, un moment... Us passo... Us torno a passar l'enllaç... I ara el que vaig a fer va ser compartir l'informe accedint-ne a un perquè el vegueu. Vale. Ja us he dit, amb l'Excel a vegades passen coses que no són desitjables i molta feina que potser has fet pues, se te perd. Llavors, jo ara us ho he obert amb l'ODS, que és l'OpenOffice. No? Aquest document, si veieu, és un document Excel que està dividit en diferents pestanyes. Hi ha una pàgina inicial, que és una informació, i diferents pestanyes que expliquen coses respecte a com es fa l'avaluació o quin és l'àmbit d'avaluació, quina és la web que has d'avaluar, quin és el nivell de revisió que cal fer, etc. No? Les tecnologies estan adreçades més, bàsicament, HTML5 serà la tecnologia que tindrà la majoria de les vostres pàgines i que tindrà segurament CSS. I la part de la mostra, que és el que farem al proper tema, és la informació que, una vegada posada aquí, si us fixeu, tinc etiquetat un nom de referència meu sobre unes URLs, que són aquestes, i jo he etiquetat el tipus de pàgina que ja em ve donat per aquest formulari. Quan jo he inclòs la informació aquí, quan jo vaig passant per cadascuna de les pestanyes que us fixeu, formen part dels quatre principis, perceptible, operable, comprensible i robusto, a cadascuna d'aquestes pestanyes, a part que hi ha una informació numèrica i tal, em surt com a uns quadros. Aquests quadros és el criteri concret que jo tinc que avaluar. I si us fixeu, aquestes webs són les mateixes que apareixen aquí. Per cadascun d'aquests criteris, és a dir, pel 1.1.1, contenidor no textual, tinc les 13 webs. Pel 1.2.1 tinc les 13 webs. Pel 2.2.1 tinc les 13 webs, les 13 pàgines, perdó. I ho he d'avaluar aquí. Jo aquí faré no testejat, no decideix, no avaluat, falla si no passa el criteri o passa, perquè sí que realment es compleix. Una vegada he fet això per els quatre principis, que és verdaderament llarg, al final tens una pestanya de resultats que te dona, veieu, una imatge molt bona de quin és el nivell d'accessibilitat. Ara tot està de color blanc, però quan fiques passa o no passa, és de color vermell, si no passa, o verd. Llavors tens una idea clara de quins són els principis que no es compleixen a la teua web i quin és la puntuació, perquè a més diu un valor numèric de quin és, dius, ets un 5 d'accessibilitat o ets un 8 d'accessibilitat, no? Quan més accessible ets, el número aquest és més alt.
Vale. Això ja us ho he dit, ho parlarem el proper dia més en profunditat, però avui sí que crearem una mostra de pàgines. Després d'explicar-vos l'informe, quan tu has fet l'avaluació de l'informe, tens una necessitat de comunicar al món quin és el nivell d'accessibilitat que té la web teua, no? Llavors, hi ha una sèrie de punts a considerar, a ampliar, a aplicar a la vostra web, que cal informar-ho. Hi ha un informe que t'explica com cal fer i tal, però jo us proposo que directament, una vegada ho tingueu que fer, pugueu accedir a la web de la Gencat, perquè la veritat està bastant, bastant bé. És a dir, pots seguir l'informe, que és on t'ho diu de forma més rigorosa com cal fer-ho, però bàsicament ja has d'explicar la situació de compliment en el que està la teua web, quins són els continguts que no és accessible, més que res per informar l'usuari perquè sàpigui que hi haurà puestos que no podrà accedir, quan s'ha fet l'avaluació d'accessibilitat, la declaració d'accessibilitat, perdó, on ha d'enviar una informació, un correu a l'usuari que tingui problemes d'accessibilitat, a on s'ha d'adreçar, a on s'ha d'adreçar si té queixes i quin ha estat el procediment que s'ha seguit per aplicar l'accessibilitat i, al final, altres informacions. És desitjable i necessari i pràcticament obligatori que totes les webs tinguin aquest apartat. Vale. I llavors, fins aquí el tema. Vale. Ara el que faré serà explicar-vos la informació respecte a com es prepara la mostra, no? La web és un entorn una mica etèreo, no? No, és bastant complex d'intentar explicar coses en àmbit web sense basar-te en un món físic. Llavors, sempre intento basar-me en un món físic per intentar traslladar aquests conceptes d'accessibilitat. Què vol dir preparar una mostra de pàgines? Com abans us he explicat, si tu tens 100 pàgines a avaluar, no pots avaluar les 100 pàgines, sinó que t'has de quedar amb una sèrie de amb una petita quantitat de pàgines que tinguin els elements diferents per poder saber quin és el nivell d'accessibilitat de la teua pàgina. A lo millor ets un tren petit, és a dir, jo he intentat similitzar-ho amb un tren en el que la pàgina principal és la locomotora i tots els vagons són les pàgines que pengen d'aquesta pàgina principal i pot ser que tinguis dues pàgines, és a dir, la teua web és molt petita o bé que tinguis una web molt més gran, no? Cadascun d'aquests vagons forma part d'una pàgina, no? Aquests vagons podria ser que formessin diferents pàgines que totes elles formen el teu lloc web, on, com us he comentat, la locomotora seria la pàgina principal i acostumen a haver elements com imatges, taules, podria ser o no, enllaços, elements JavaScript, elements multimèdia, ja sigui vídeos, àudios, etc., i frames. Tota aquesta informació està continguda, bàsicament, en un percentatge molt alt en pàgines principals, no? I després, les subpàgines que pengen d'aquesta pàgina principal són pàgines que tenen contingut similar, és a dir, el mapa web tindrà enllaços, la web de notícies, la web que hi ha al llistat de notícies tindrà bàsicament imatges, enllaços i text, no? Afra, perdona, és que no estem veient la presentació, estem a la pàgina de Gencat, d'accessibilitat. Perdó. Vale, a veure. Ara? Sí, ara sí. Vale, torno a començar. No torno a començar, sinó que voldria passar... Vale. No, que això, que hi ha webs de moltes maneres diferents, però dins d'una web, tant si és petita com és gran, aquests vagons són amb contingut similar. Llavors, per què us explico tot això? Perquè segons la normativa, hi ha una sèrie de pàgines que són obligatòries que estiguin dins de la mostra, el mapa web, la web de contacte, els documents PDF, la pàgina principal, i després hi ha una sèrie de webs que, si estan a la teua web, al teu lloc web les has d'incloure, com són les pàgines plantilla. Aquestes pàgines plantilla, si en tens, no sé, 7, depenent dels apartats que tinguis a la teua web, una tindrà un text, una altra tindrà imatges i text, una altra tindrà taules i text, una altra tindrà
diferents tipus d'element, no? Llavors, quan has de seleccionar aquesta mostra, has de seleccionar la pàgina plantilla que tingui més elements possibles. D'aquesta manera, amb una pàgina que avalues, ja estàs avaluant tots els elements web que podrien tenir problemes d'accessibilitat. Vale. Qui diu quines són les pàgines web que cal avaluar? Hi ha una decisió, aquesta d'aquí, que t'indica més o menys la mateixa informació que he posat aquesta transparència, no? Les pàgines comuns al lloc web, la pàgina d'inici i o l'inici de sessió amb un usuari, el mapa web, el contacte, l'ajuda i la informació legal han d'estar sí o sí a dintre de la mostra. Les pàgines tipus, és a dir, aquests templates que existeixen en les pàgines, almenys un de cada tipus. Ja ho veureu després, no? Dins de la pàgina principal de la GenCat hi ha diverses plantilles. Jo he triat dos de les que... Jo he triat de les dues plantilles que hi ha. Quan la web ofereix un servei, també cal incloure'l. Però ha de ser un servei, un procés, una funcionalitat que pengi directament de la meva URL. La pàgina de declaració d'accessibilitat també és necessari que estigui dins de la mostra. Per què? Perquè si tu fas una pàgina de declaració d'accessibilitat explicant com és d'accessible la teua web i no és accessible aquesta pròpia pàgina, doncs l'usuari no podrà accedir a saber quin és el nivell d'accessibilitat del lloc web, no? El document descarregable, almenys un de tota la web. Exemples de pàgines que tinguin una aparença diferent, que no sàpiguis com catalogar, si un template, si és una pàgina exemple i tal. I a més també és necessari, vosaltres com a coneixedors totals de quants usuaris accedeixen a la web, quina és la informació més important, considerar, per exemple, la pàgina més visitada o la pàgina més important per vosaltres, no? Perquè si la incloeu a dins de la mostra, doncs tindreu un nivell de com és accessible aquella plana. Després d'haver triat totes aquestes, almenys una o dos o N, és a dir, un 10% d'aquestes pàgines que prèviament has triat han de ser aleatòries, doncs el que t'assembli, no? Per què? Perquè també així, d'aquesta manera, intentes obtenir un valor més real del nivell d'accessibilitat de la web. És a dir, tu pots incloure a la teua mostra qualsevol tipus de pàgina, però com a coneixedor de com és la teua web, pots incloure les pàgines més visites, més visibles, les més visitades, les més rellevants, perquè no les pàgines que pot ser que tinguin més problemes d'accessibilitat, perquè així ja que estàs l'avalues i per la propera vegada intentes subsanar-los i reparar-los i no tenir-los en el futur. Les pàgines que estan desenvolupades amb tecnologia com Flash o com JavaScript també caldria incloure-les perquè són les que són més possibles que tinguin problemes d'accessibilitat. Considerant l'idioma, si la teua web té idiomes diferents, també una d'elles ha d'estar inclosa a la mostra. I les pàgines que són serveis o funcionalitats essencials, però dins del vostre àmbit segurament seran les pàgines que pertanyen a la seu electrònica. Vale. Bueno, has de potser avaluar moltes pàgines, no? Però has d'intentar sempre que la mostra sigui el més petita possible, perquè tens que tenir en compte que tens que avaluar els 50 criteris per cadascuna de les mostres de la mostra que hagis creat. I per això us he posat el trenet aquest al principi. Has d'aconseguir que quan facis la tria de la mostra contingui el màxim d'elements diferents d'un portal. És a dir, si tu tens una web que tens tres pàgines i tu la pàgina principal pràcticament tens imatges, text alternatius, imatges, enllaços, taules, formularis, elements multimèdia i pràcticament tens tots els elements dins d'una pàgina. No cal que vagis a fer una avaluació de les altres si en una pàgina ja tens tots aquests elements possibles, no? I quins són aquests elements que tinc que seleccionar? Què és el que tinc que estar observant a la web per poder incloure dins de la mostra, no? Principalment, taules de dades, no taules de contingut, però actualment taules de maquetació, perdó. Actualment això ja és un problema del passat. Els elements que són llista, ja sigui llista de notícies, llista de productes, llistes de text, la informació respecte a les notícies,
La informació que es mostra en una galeria d'imatges, com són aquestes imatges que es mostren en aquesta galeria, el contingut multimèdia, és a dir, el vídeo, l'àudio, totes les pàgines que tinguin algun element d'aquestos, cal incloure's a dins de la mostra. Els documents descarregables, elements que estan relacionats amb agendes i calendaris perquè tradicionalment poden portar més problemes d'accessibilitat, les pestanyes també, perquè segons com estan programades, potser no et permet una navegació pel teclat, elements que estiguin relacionats amb JavaScript, perquè són, com que és una tecnologia especial programada, pot ser que incompleixi alguns dels criteris d'accessibilitat. Llavors, aquestes pàgines també cal incloure's a la mostra. Si tens una pàgina que te mostra amb pop-ups o amb missatges d'errors d'una forma determinada, aquestes pàgines acostumen a ser formularis, per tant, dintre d'un formulari, quan inclous aquest formulari a la mostra, ja pràcticament inclous ja la visibilitat de com es transmet l'error i així. El servei, pot ser que el servei més únic de la vostra web sigui el cercador, però cal incloure'l perquè si el cercador no és accessible, per a què tens un cercador? I llavors la capçalera i el peu també, perquè forma part del template de la pàgina, i com és el menú principal, com és el menú que ja apareix en els cantons, i el fil d'Ariadna o les migues, en castellà se les diu les migues, que és la informació que apareix a la pàgina superior, que et permet saber quin és el camí que has triat per poder accedir a la pàgina que et trobes actualment, i els iframes. No? Els iframes, normalment dintre d'un iframe hi haurà un contingut multimèdia, llavors si aquest iframe no està etiquetat, no sabrà l'usuari quin és el contingut multimèdia que hi ha dintre. Bueno, vale, molta informació. Ara intentaré traslladar aquesta explicació bla-bla que us he explicat amb un exemple real dins de la pàgina de GenCat. Jo dins de la pàgina de GenCat, la primera pàgina que miro és la pàgina d'inici, on veig que aquí hi ha imatges, hi ha notícies, hi ha contingut multimèdia, no n'hi ha, aquí no n'hi ha, hi ha enllaços, no hi ha taules, podrien haver agendes i calendaris i frames, no? Però jo me faig com una distribució del contingut amb diferents apartats. Bàsicament, la web de la Generalitat i qualsevol del vostre àmbit tindrà la capçalera i el menú genèric a totes les webs i el peu pràcticament també. Per tant, on heu de focalitzar l'atenció d'avaluar el contingut, la part que no és igual a totes les webs, és el que heu de diferenciar aquests continguts web. Per tant, dins d'aquest contingut de la pàgina principal, jo analitzo, dins de la pàgina principal puc analitzar tota, però bàsicament em quedaré quins són els elements que són diferents des de la pàgina principal a, per exemple, la pàgina del mapa web. Si us fixeu, aquí, perquè no m'hi ha capigut, perquè era molt llarg el mapa web, però el mapa web, tal i com té la pàgina principal de la Generalitat, té un menú superior, un submenú, té un contingut i un peu. També, però jo només en el cas de la mapa web només em quedaré amb el contingut. Com que és una pàgina obligatòria, l'ha d'incloure la mostra, però realment el mapa web només hi ha enllaços, no hi ha cap altre tipus d'element. Aquí he ficat un exemple de taula, no? En aquest lloc web de mapa web no hi ha cap taula, però podria ser que el mapa web tingués una taula inclosa a dintre seu, no? Una altra web que és pàgina que és necessària avaluar és la web de contacte. Dins de la web de la Generalitat, la web de contacte és aquesta, però a mi no m'interessa, és a dir, m'interessa, és a dir, la he d'incloure a la mostra perquè és la pàgina inicial per poder fer el contacte, però realment la que més important per poder incloure a la mostra és la pàgina que conté el formulari, perquè el formulari és un dels elements web més problemàtics de les pàgines. Depèn de com estan programats aquests formularis, em trobo que no són accessibles. Per tant, aquest formulari, és a dir, la pàgina de contacte, vale, és aquesta, però l'he de considerar on està el formulari, que és la que he d'incloure a la mostra. Per tant, inclouré les dues. Aquesta, que és la principal, i aquesta, que és
la subpàgina que me permet enviar com a usuari informació a la bústia de contacte de la Generalitat. Per tant, etiqueto que aquí hi ha elements de formulari, JavaScript, pop-ups, imatges. Per tant, aquests elements ja no cal, ja no em caldrà després cercar una pàgina que contingui un formulari perquè com que ja l'he inclòs dins de la pàgina de del contacte, ja no em cal buscar un element en concret per això. També he d'incloure la pàgina d'accessibilitat, com us he comentat. Com no sigui accessible la pàgina d'accessibilitat, de què tinc que explicar com és accessible, no? Per tant, tinc que saber quin és el nivell d'aquesta pàgina. I una vegada he obtingut aquests models de pàgina genèrics a tots els llocs web, ja me focalitzo a analitzar quantes plantilles hi ha. Per exemple, amb la pàgina de la Generalitat hi ha aquesta plantilla, no? On el menú superior i tal, el peu és igual, però és molt similar a aquesta plantilla de la web d'Agricultura, Ramaderia i Pesca o qualsevol altra dins del llistat que m'apareix a dins dels serveis, crec. O de, no sé quina és la pestanya superior, però totes les webs que estan penjant d'aquesta pestanya formen part d'aquest tipus de plantilla. Per tant, només avaluaré la plantilla que contingui més elements web i serà aquesta la que inclouré a la meva mostra. I he de cercar totes les pàgines plantilla. N'hi ha un altre tipus en el que s'assembla molt a la pàgina de declaració d'accessibilitat. Però, bueno, l'he d'incloure perquè hi havia elements relacionats una mica diferents. Per tant, he de fer una comprovació de quantes plantilles tinc al lloc web i triar la plantilla que contingui més informació respecte a elements web que cal avaluar. I, a més, triar altres pàgines que siguin diferents. Per exemple, aquesta d'adreces i telèfons tenia una manera de ser, un contingut diferent a les altres, per tant, també cal incloure-la a dins de la mostra. Un dels aspectes més problemàtics des del punt de vista de l'accessibilitat són els serveis i els processos, perquè és on acostuma a passar més problemes d'accessibilitat, més que res perquè hi ha formularis i perquè hi ha elements JavaScript. I això provoca, en molts casos, una incompatibilitat amb les eines d'accés de les persones amb discapacitat. Pràcticament, totes les pàgines que siguin mitjanament gran tenen un servei de cercador, per tant, això cal incloure'l, però també cal incloure si hi ha serveis de seu electrònica. Però fixeu-vos, si us plau, amb la URL que hi ha a dintre del navegador, perquè això, si és una URL que marxa de la vostra URL, no caldria avaluar-la. Per tant, fins ara he pogut detectar diferents pàgines on hi havia, de taules de dades no n'he trobat cap, però hi havia llistes, hi havia galeries d'imatges, una agenda i calendari, pestanyes, formularis, un cercador. He pogut avaluar el menú principal i capçalera i peu de la pàgina, no? Llavors, aquestes ja les puc descartar perquè ja les he inclòs a dins de la mostra. Ara, una vegada ja he fet una premostra, me queden uns quants elements, com les taules de dades, alguns continguts multimèdia, si no els he detectat anteriorment, no n'he detectat, inicis de sessió, és a dir, hi ha coses que a lo millor no he detectat en general, però buscant una mica dins de la meva web, a lo millor hi ha una pàgina en concret on només hi ha una taula de dades. Aquesta l'agafo i me la poso a la mostra. Però què passa si no hi ha taules de dades? Què passa si no tinc vídeos? Què passa si no tinc inici de sessions? No passa res, perquè això vol dir que la teua web és més petita i no cal avaluar pàgines web que no existeixin. Per tant, no cal incloure's a la mostra. Una vegada he fet aquesta mostra, s'ha de complementar l'informe que us he ensenyat abans, no? Ara després us ho ensenyo, però cal incloure cadascun dels camps de dintre, on un dels més importants i el que us permetrà validar si és una mostra de pàgines correcta o no correcta és la informació respecte al tipus de pàgina. M'indica, perquè és una mica molt manual, jo quan afegeix una pàgina dins de la mostra, jo sóc la que indico que és una pàgina d'inici, el mapa web, la pàgina de contacte, és una pàgina de búsqueda, la declaració d'accessibilitat, etc. No? Però això ho faig manualment, ara ho veureu.
si no poso aquesta informació, la mostra no me podrà fer un còmput intern, perquè l'Excel o l'ODS aquest intern fa una espècie de còmput per saber si tinc la mostra de pàgines correcta o no. A part de totes aquestes webs que jo us he, pàgines que us he dit, comentat, de que ha de tenir una taula, que ha de tenir contingut multimèdia, que tal, heu d'incloure un 10% de pàgines aleatòries. És a dir, si he fet una mostra de 10 pàgines, en tindré que incloure una d'aleatòria, que m'és igual quina sigui. És igual. La trio aleatòriament, no? Si feu una mostra de 15 pàgines, caldrà incloure dos. I així successivament, no? Així que ara me'n vaig a ensenyar-vos com és aquest document de l'IRA, perquè vegueu com és. Vale. Jo a l'hora de triar la mostra, aquest ja està fet, no? Però mireu, si jo ara incloc una altra pàgina, actualment tinc, crec que eren 13 pàgines, no? Si us fixeu, he inclòs les pàgines, la pàgina d'inici, la pàgina d'inici, mapa web, contacte, ajuda, avís legal i pàgina d'accessibilitat. Aquestes sempre les poso al principi perquè són les obligatòries, les que si les tinc, les he d'incloure. I a part d'aquí, el que faig és incloure com a pàgines tipo, que són les pàgines d'exemple, els templates, no? On dintre d'aquesta pàgina, la pàgina d'administració, serà d'una manera... Ai, ara no puc accedir. Vale, perfecte. No puc accedir a administració. A veure. Vale, sí. Veieu, jo he triat la pàgina d'administració, que és un tipus de template, veieu? I llavors, a més, n'he triat una altra, que és la pàgina... Espereu que no és tan... Això. N'he triat una altra, que és un altre tipus de pàgina mostra, no? Aquestes són les dues pàgines plantilles que les he considerat a dins de la mostra. A més, he triat, després us torno a ensenyar l'Excel, ¿vale? Però he triat la pàgina de la seu electrònica. És molt similar a la pàgina de plantilla, però des d'aquí ja puc accedir als tràmits online que existeixen a la web de la GenCat, però em passa que veieu aquí la URL de GenCat, si jo ara me'n vaig a un altre on tinc que fer un tràmit, a veure, un moment, com era? Per exemple, si me'n vaig a l'àrea privada on tinc que fer un tràmit, veieu que em canvia la URL? Aquesta web no tindria per què avaluar perquè m'ha canviat la URL, per tant, no forma part del meu domini. Vale. I llavors he triat la pàgina del cercador com a tràmit perquè més important, perquè hi ha un formulari i més important per mi saber si hi ha algun problema d'accessibilitat a dins d'aquesta pàgina. He inclòs també un altre cercador que he vist que hi havia la pàgina de la Generalitat i que és una mica diferent a les altres pàgines. Aquesta també l'heu vist a les transparències. I al final he triat dues pàgines que per mi són aleatòries, però quan he triat una pàgina aleatòria no he triat una qualsevol, sinó que m'he anat a buscar la pàgina aleatòria, espereu un moment, una pàgina aleatòria que jo sé que està molt consultada. Com que actualment estem en la situació que estem, a mi com a GenCat m'interessa saber si la pàgina de preguntes freqüents relacionades amb el Covid és o no accessible, no? I llavors aquesta és la que jo he inclòs a dins d'aquesta mostra de pàgines aleatòries. Vale? Per tant, quan he fet un recorregut per la web, he agafat les pàgines, aquestes com obligatòries, pàgina d'inici, pàgina del mapa web, el contacte, l'ajuda, avís legal i la pàgina d'accessibilitat. Si les teniu,
ja les agafeu i les poseu al vostre document d'informe que complementareu necessàriament per poder enviar a la unitat de revisió d'accessibilitat. Heu d'incorporar també aquestes pàgines tipus que són plantilles. Heu d'incorporar pàgines, altres pàgines que considereu que no, a lo millor no és un template, però que també la tingueu en compte per l'avaluació. Afegir les pàgines que formen part dels tràmits, ja sigui de cerca, que pràcticament totes les webs més o menys grans la tenen, o coses molt concretes de seu electrònica, però fixeu-vos de que no se'n vagi amb una URL diferent a la vostra. I finalment, he triat dues pàgines aleatòries. Per què? Perquè n'he fet, en total, n'havia fet 11. Per tant, per poder complir la mostra és necessari fer-ne dos. Com sé que compleixo amb la mostra? A la part inferior m'ho diu. És una mica de parvulitos, no, això? Veieu l'Excel, no? L'ODS. Sí. Mireu què em passa. Aquesta informació jo l'escric. Si jo poso la pàgina d'inici, evidentment, quan trio que és la pàgina d'inici, no? Si poso la pàgina de mapa web, quan jo trio que és el mapa web, vale? Si jo me'n vaig a la pàgina d'accessibilitat, però la trec, vale? Considero que és, altra pàgina, vale? Quan faig això i me'n vaig a la mostra, em trobo de que la mostra no és correcta. Per què? Perquè ja us he dit que hi ha una sèrie de pàgines que són com a obligatòries. I la més obligatòria de totes, és a dir, almenys la mostra de pàgines ha de contenir la pàgina d'inici i la pàgina d'accessibilitat. I com ho fa l'Excel aquest? No, com que internament ho té, jo ho he d'especificar, no? El mateix passa amb la tria de com són aquestes pàgines aleatòries. Com que n'he fet 11, si jo dic que aquesta pàgina de preguntes freqüents és altra pàgina, per exemple, em passarà que la mostra tampoc no és correcta perquè tinc que triar fins a dues pàgines aleatòries. Per tant, torno a ficar que és aleatòria i ara sí que aquesta és una mostra correcta. Vale. Heu d'aconseguir això amb els vostres documents. Vale? Tingueu en compte que els ODS són una mica delicats. Perquè són delicats perquè internament estan programats. Llavors, depèn de com, a lo millor tu poses aquí una URL i potser no t'apareix aquí. M'ha passat amb l'Excel. Per tant, us adreço a utilitzar l'ODS perquè és com a més manejable. Això ho farem el pròxim dia, però si us fixeu, com abans us he ensenyat, jo tinc aquí, a dins del criteri, que tinc que avaluar a totes i cadascuna d'aquestes pàgines si hi ha imatges. Quan em trobo una imatge que està correctament etiquetada, passarà, és a dir, passarà passarà el criteri i no hi haurà problemes, passarà. Però si me trobo una pàgina que no hi ha text alternatiu o no és correcte, això us ho ensenyaré el pròxim dia, fallarà. Vale? La informació que cal incloure és d'aquesta manera, en tots i cadascun dels criteris. Quan me trobo que hi hagi un vídeo o un àudio que estigui gravat, si hi ha un text alternatiu, és a dir, uns subtítols, dirà què passa, però potser hi ha una altra pàgina que no passa. Això ho he de fer per tots i cadascun dels criteris, que n'hi ha uns quants. Però és només agafar-li el tranquillo. Una vegada explicat el dijous com es fa, el procés és molt més ràpid i molt més entenedor que no tenir que llegir la documentació. Quan s'ha fet totes i cadascuna de les avaluacions de totes i cadascuna de les webs, com us he comentat, hi ha l'apartat de resultats on apareix aquest mapa que me diu de quines webs, quins són els criteris que passen i no passen. Per tant, és bastant... és molt llarg, però és bastant visible quan has fet tota la mostra, no? Importantíssim, si us plau, no us deixeu la mostra de pàgines aleatòries perquè si no, no passarà la mostra correcta. I ara, finalment, us proposo dos exercicis.
un exercici, una web en la que hi ha quatre pàgines, la pàgina d'inici, mapa web, la pàgina d'accessibilitat, i la mostra té una pàgina aleatòria, i una altra que ja és més gran, no? Que té la pàgina d'inici, mapa web, contacte, informació legal, un cercador, un document descarregable, una pàgina de pagament i una pàgina aleatòria. Quin creieu que els dos conté la mostra més correcta? Aquest o aquest? Podeu consultar, podeu contestar pel chat i la presentació ja he acabat aquesta part, però si us plau, si heu estat atents a la presentació, sabeu quina de les dues és? La mostra 1, que hi ha només quatre pàgines, o la mostra 2, que n'hi ha moltes més, però passa alguna cosa? Algú està contestant? Sí, pensava que estaves veient el xat. Sí, hi ha sí, opinions diverses. Hi ha gent que diu 1, hi ha gent que diu 2, però els que diuen el primer diuen que és perquè té la pàgina d'accessibilitat. Super bona observació. És a dir, és realment, tot i que en aquesta segona mostra, ahí va, tot i que en aquesta segona mostra hi ha més pàgines, no perquè hi hagi més pàgines vol dir que la mostra sigui correcta. Si jo agafés això, ho fiqués a l'Excel o a l'ODS, aquesta mostra em donaria correcte perquè porta la pàgina d'accessibilitat. En canvi, aquesta, per molt llarga que sigui, com que no inclou la pàgina d'accessibilitat, no seria correcta. Vale, molt bé, moltes gràcies per la resposta. La presentació fins avui ha acabat. Si teniu alguna pregunta, me la podeu fer. Sí, Afra, hi ha un parell de preguntes. En Tarek diu que per fer la mostra, en el cas de webs que estan en diferents idiomes, sí cal fer-ne una per cada idioma. No, només cal considerar una pàgina de l'idioma. És a dir, si està en alemà, en anglès, en xinès i en turc, no sé, agafar una de les pàgines, que normalment és la pàgina principal, per poder avaluar la web d'aquell idioma. Val. O la que tu creguis que podria ser més significativa dins d'aquell idioma. Val. I la Rosa Bosch ens pregunta que en els webs de la Generalitat la pàgina per comunicar les incidències d'accessibilitat és genèrica, penja de Gencat. I llavors, clar, els altres departaments amb una URL diferent es troben que hi ha d'aquest canvi de URL. Sí, això em vaig fixar i per la nit vaig estar xafardejant algunes de les webs de les que vosaltres com a assistents al curs sou propietaris, no? I vaig fer una espècie de, bueno, aquesta visió de, que us he explicat que necessito fer abans de fer una avaluació, doncs vaig fer la visió i vaig fixar-me de que la pàgina d'accessibilitat en concret era la pàgina d'accessibilitat en concret anava directament adreçada a la pàgina de Gencat. Jo no sé com ho teniu pensat vosaltres, els membres de l'URA, de la Generalitat, però jo crec que la pàgina d'accessibilitat tindria que ser pròpia per cada subdomini, per cada tipus de departament, no? Perquè no me informe per a res que la pàgina de la Generalitat sigui accessible, però la meua del Departament d'Agricultura, que no té formularis accessibles, no case, no? És a dir, que la informació adreçada a la web de la Generalitat no té res a veure a com és realment la meva web. Per tant, jo crec que cadascú dels vostres subdominis tindria que tenir una web d'accessibilitat pròpia informativa de tota la declaració d'accessibilitat que té. Sí, exacte. De fet, em sembla que mentre cada departament no tenia la seva, enllaçaven cap a la genèrica, però la idea és que tinguin la seva. Val. Llavors ens pregunten, quan la pàgina web està en construcció, què s'aconsella fer? Una revisió de com volem la web, fer una mostra? Si la pàgina està en construcció, és molt bon moment per incloure la visió d'accessibilitat ja des d'aquest començament. No cal fer avaluació, és a dir, sí, caldria fer una avaluació per tenir el nivell, però ja que està en construcció, el bo seria com incorporar aspectes d'accessibilitat a la web quan realment estigui publicada. Per tant, fas una avaluació d'accessibilitat per tenir el nivell, però quan la publiquis, si us plau, totes aquelles fallades que t'has trobat, les repares i les subsanes. Val, també ens pregunten si la traducció és automàtica,
Llavors no caldria, no? Perquè la pàgina és la mateixa. Sí, claro. Claro, no. El problema que s'ha de fer per idiomes és perquè se suposa que quan tu crees una pàgina en castellà i en anglès, la publicació es fa en dos llocs diferents. Llavors, claro, has d'avaluar un i l'altre. Si és una traducció automàtica, és una sola web on se canvia el text. Per tant, sol aquesta pàgina. Val. Les pàgines integrades, com ara les de tràmits o BT, s'haurien d'analitzar? Parlo del web d'interior. Sí, no sé qui és el responsable d'aquesta web, però qui fos el responsable d'aquesta web de tràmits seria el responsable de fer l'avaluació d'aquests tràmits. Val. Una altra pregunta. Si fem servir un campus virtual a partir d'un LMS, exemple Moodle, si aquest servei ja té una declaració d'accessibilitat i compleix teòricament amb la doble A, podem considerar-lo com accessible i aleshores només hem de centrar en els continguts que s'hi creïn a dins? Sí, això entenc que quan fas anar una eina de CMS, el que fas és utilitzar unes plantilles on aquestes plantilles han de ser accessibles i parteixes ja d'una plantilla accessible. El problema és el que comenta, que s'ha d'avaluar llavors almenys la plantilla per saber com és i després el contingut dintre d'aquestes plantilles, que és el que realment creen els usuaris i és, depèn de la formació que tinguin en l'àmbit d'accessibilitat, poden provocar problemes d'accessibilitat o no, però habitualment si tenen una formació baixa en accessibilitat tenen ja més números de que se incompleixen les pautes d'accessibilitat. Per tant, sí, cal analitzar sol el contingut, però sense deixar de banda. Si tu ja saps segur que ja compleix amb el doble A, doncs només caldria llavors les pàgines de contingut. Val, la Rosa Bosch, del Departament de Salut, ens pregunta què passa amb un portal on molts dels continguts són logats, per exemple, La meva salut. S'avalua només el que es veu sense logar? Els logats són els tràmits, no? Bueno, per exemple, La meva salut, que per accedir t'has de loginar. Quan tu te logueges i accedeixes en aquesta part de la web, forma part de la URL de la teua, del teu domini? Si és que sí, s'ha d'avaluar el procés sencer que et logueges. És a dir, pots tenir un procés de servei, de demanar un certificat, jo que sé, de salut, que potser són dos passos, però pot ser que sigui un servei de demanar, jo sé, la fitxa de tal data en tal data de totes les malalties associades a certa persona, no? Si és un procés que són cinc passos, aquest és un procés més llarg, llavors el procés que s'ha d'incloure la mostra són totes i cadascuna de les pàgines que formen part del procés més llarg. Per tant, aquest procés de cinc pàgines seria el necessari d'incloure. Però sempre tenint en compte que forma part de la URL de la teva, del teu domini. Si no, se suposa que hi ha una entitat que està desenvolupant la web i és la obligatòria que cal que faci ells l'avaluació. Val, si us sembla bé, si teniu més preguntes, ara us poso aquí la bústia d'accessibilitat web, ens les feu arribar allà i us podem penjar un document amb les respostes aquí on us vam compartir els materials. L'únic comentari també que ens han fet és que l'ODS no es pot visualitzar, no sé si és per al format. Llavors ho revisem i si no els hi podem fer arribar per correu, si et sembla. El ODS que se descarrega de la web de l'Observatori és genèric? Vull dir, és no, el que has posat tu a materials, el que has penjat. No se pot obrir? A l'informe de revisió, on hi ha com la mostra d'exemple, no es pot obrir. Ja el tornaré a penjar. Sí, ho tornem a provar i si veiem que no, ja us ho farem arribar per correu. Sí, sí. Bueno, comprova-ho tu, Alba, si el pots visualitzar. Sí, hi ha una persona que diu que tampoc pot obrir la presentació. No sé si és algun problema de que... Bueno, ho revisem i si no us ho fem arribar tot per correu. Cap problema. Vale. Val, us envio també la bústia d'accessibilitat web @gencat.cat i en principi ja estarà. Vale, gràcies per l'assistència, perdó pel tostón, però ja us he dit, si cal que algú faci una avaluació d'accessibilitat des de zero, llegint tota la documentació, és un tostón molt més gran. En canvi, si algú t'ho explica, ja parteixes, ja tens una idea de lo que tens que avaluar i pots anar molt directe a fer l'avaluació i d'aquesta manera fer-ho molt més ràpid, que és el que interessa, no?
Ah, vale, claro, és que l'ODS no s'obre amb Excel, s'obre amb LibreOffice. Amb Clar. l'OpenOffice és l'OpenOffice és el programari per poder obrir l'ODS. Per tant, no pots obrir-ho amb l'Excel. Clar, sí, és que intenta obrir-ho amb l'Excel. No, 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 és que no podrà, no, no. Però existeix una plantilla Excel per poder-ho fer, sí, bueno, amb l'OpenOffice és que... Sí, el calc, que crec que es diu de l'OpenOffice. Bueno, qualsevol cosa, aneu-hi pensant, el dijous em podeu fer preguntes abans de la presentació. Llavors, el dijous faig una explicació de com s'avaluen els quatre principis, els criteris en concret per a cadascun d'aquests principis i ja podeu partir d'aquest coneixement per poder fer l'avaluació de la vostra web. I almenys per poder fer l'avaluació de la web de la Gencat, que és la necessària per poder obtenir el certificat del curs. Vale, gràcies a tots. Fins dijous.